La veus avui d'estaquem que amb motiu del Dia Internacional del Medi Ambient diversos membres de l'organització ecologista Ecena han protagonitzat un acte reivindicatiu a la Plaça Sant Joan per tal d'exigir a l'administració el tancament immediat d'una empresa d'extracció d'oli de les Borges Blanques. Les DITFEN asseguren que l'empresa General d'Olis i Derivats SL és una indústria potencialment contaminant que en els seus 15 anys de funcionament ha acumulat més de 10 expedients sancionadors. Els efectes de la seva contaminació han originat queixes i denúncies per part dels veïns del municipi. El portaveu d'Ipcena, Joan Vázquez, denuncia que la indústria utilitza més de 100 tones d'un dissolvent orgànic cancerigen que es dissipa a l'atmosfera i va parar la ciutadania. Els ecologistes demanen a Medi Ambient que actui i no descarten denunciar l'administració si no fa res. O ha, si es contamina tancament. Ja, ja, ja. Molts veïns durant aquest primer trimestre d'any han notat eh, més males olors que altres anys i el fet és que tenen una hectàrea, 10.000 metres quadrats, amb 5 magatzems declarats totalment il·legal, tenen un procediment d'enderrocament i cal tenir en compte que per traure l'oli de sansa, que es diu l'oli refinat de les pinyoles, s'ha d'utilitzar hexà. Hexà és un dissolvent orgànic que és cancerigen, utilitzen més de 100 tonelades, se dissipin entre l'atmosfera i van cap a la ciutadania. Borges és una de les ciutats més Uh, més contaminades. Fins aquí veus moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Com sempre, tota l'actualitat sobre Lleida a les nostres xarxes socials. Fins aviat.